Tots sabem que els diners públics sí que tenen un origen, les nostres butxaques. A nivell municipal, el principal impost que paguem és la contribució. En concret, en Albal paguem més de 4,5 milions d'euros anual per aquest concepte. A Avant Albal pensem que és hora de que l'Ajuntament recompense d'alguna manera l'esforç realitzat pels albalencs durant la crisi, baixant la contribució a través d'un valor catastral que és un generador d'impost. En la mateixa línia, proponem eliminar la taxa de sol·licitud del permís d'obres i la plusvalia en les herències. A Avant Albal nos creguem el comerç local i de proximitat i hem de ser exemple. Nos comprometem a fer al xicotet comerç d'Albal proveïdor preferent de l'Ajuntament. A més, hem de facilitar l'apertura de nous negocis. Tenim un mercat local totalment desaprofitat. S'ha d'adequar per a que complisca la normativa sanitària. És l'objectiu de que els venedors no tinguin problemes. A més, s'ha d'estimular per a que obriga els divendres de vespre. Per altra banda, és fonamental que les bolses de treball siguin transparents per a evitar la sensació de clientelisme que existeix actualment.